fa 10 anys era molt difícil trobar un diagnòstic precoç i això ha anat millorant, però continuem observant que són les famílies les que primer avisen de que alguna cosa passa. Després, doncs, trobar una intervenció que sigui el màxim d'efectiva i de qualitat possible. I això ens passa que sí que hi ha centres d'atenció primerenca quan s'arriba, subvencionats per la Generalitat de Catalunya, però són l'espai que es dedica a un nen amb autisme és molt insuficient, que són 45 minuts a vegades a la setmana, i estem parlant d'un trastorn que afecta a diferents àrees del seu desenvolupament i que serà, si no s'intervé des de petit, doncs el pronòstic moltes vegades, quan són grans, no és prou bo. Totes les persones amb diversitat funcional, el seu dret és estar inclosos en la societat i estar inclosos en l'escola ordinària, així ho diu la Convenció de la ONU dels drets de les persones amb discapacitat, i tot ha d'anar cap aquí. Què ens passa? Que aquesta transició que fa jo, que també, evidentment, com a presidenta, però també soc mare d'una persona amb autisme, l'escolto des de fa 20 anys i no s'acaba de fer mai, perquè aquesta transició no és agafar les persones amb autisme o altres persones amb diversitat i posar-les dins l'escola i allà te les espavilis, sinó que s'han de posar recursos, i en el cas de l'autisme, recursos especialitzats. L'autisme no és posar una rampeta en una escola i ja entres. Són recursos de tipus humà i especialitzats que són necessaris perquè això sigui possible. Que hi ha més d'un 80% de persones amb autisme que no estan dins l'entorn laboral, i jo comentava, i més i tot, no? Perquè quan parlem de l'entorn laboral ordinari, parlem de persones amb autisme amb menys necessitat de suport. Però el dret al treball és un dret a totes les persones amb autisme, amb menys o més necessitats de suport. Com si necessites suport, doncs fes un treball amb suport. O sigui, és molt redundant, però és així. Per tant, és molt ampli, és molt dificultós trobar per aquestes persones. Si no hi ha un acompanyament també especialitzat, si no s'acompanya en tot aquest procés i també s'acompanya l'empresa que contracta, doncs perquè valori el que significa tenir o contractar aquesta persona i què li pot oferir aquesta persona, que les empreses facin aquesta aposta. Veiem en el futur que la cartera dels serveis socials s'ha de modernitzar, s'ha de canviar, i un dels projectes a nivell més institucional és incidir que hi ha d'haver dins la cartera de serveis socials serveis especialitzats o especialitzats sobretot en els trastorns de l'espectre autista, perquè ara no hi són i en canvi sí que es contemplen serveis per a altres tipus de diversitat.